els sons de planeta Terra. Hola, mainadera. Soc l'extraterrestre Àlia. He arribat en planeta Terra e poc. En meu planeta ei força silenciós. E així auets massa tapatges que no coneixi. Volets ajudar-me a conèixer esos noms? Doncs començam. Me pots dir què? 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 Me pots dir què?
Me pots dir què? Me pots dir què? Casset, força ben. Moltes gràcies per a tu ajuda. Mos vedem en les esteles.